El candidat d'Iniciativa per Catalunya Verds a les eleccions europees, Ernest Urtasun, ha fet aquest dimarts una crida a la mobilització dels votants d'esquerres per evitar que algú com l'actual ministre d'Agricultura pugui esdevenir comissari de Medi Ambient. Durant una entrevista a Canal 21 Ebre, Urtasun ha recordat que Miguel Arias Cañete, tot i que encara no està confirmat com a candidat del Partit Popular a les europees, ha manifestat en més d'una ocasió la seva intenció d'anar a Brussel·les a posar ordre. En aquest sentit, l'ecosocialista ha afirmat que el ministre voldria una legislació comunitària menys garantista en qüestions que interessen les Terres de l'Ebre, com és la gestió de l'aigua. Arias Cañete, si acaba sent el candidat, i fins i tot si acaba sent candidat a comissari europeu, perquè ell ha manifestat algunes vegades que li agradaria ser, seria una nefasta notícia. En qualsevol cas, serà un motiu més per mobilitzar-nos i que hi hagi una majoria d'esquerres al Parlament Europeu que impedeixi que personatges com Arias Cañete puguin arribar a la Comissió Europea. Arias Cañete considera, perquè ho ha manifestat així, que la legislació en matèria de medi ambient europea és massa ambiciosa. De fet, va dir un dia que voy a ir allí a poner orden, no? Perquè li sembla que moltes de les directives que hi ha, suposo que estava pensant concretament a la directiva Mar de l'Aigua, entre elles, que són massa garantistes, no? Des d'aquest punt de vista hem de ser conscients que hi ha candidatures en aquestes eleccions europees que volen anar a desmantellar el que és, bueno, una cosa que hem aconseguit, que és tenir una legislació en matèria ambiental europea molt potent, no? I per tant, que ens mobilitzem perquè el Parlament Europeu i gent com Arias Cañete no tingui responsabilitats a Europa serà molt important. En aquest sentit, Urtasun s'ha mostrat convençut que les institucions comunitàries ajudaran a aturar l'aplicació del nou pla hidrològic de la Conca de l'Ebre. A més, ha rebutjat el possible transvasament d'aigua del Roin que ara volen estudiar el govern de l'Estat i la Generalitat. De fet, Urtasun ha afirmat que és un error que el govern de Convergència i Unió hagi decidit ajornar la seva denúncia al pla hidrològic davant d'Europa. Esperem que no s'ho estiguin repensant. En qualsevol cas, jo sí que considero un greu error no haver renunciat d'entrada a presentar aquesta reclamació, entre altres coses perquè la Unió Europea necessita veure que el govern de la Generalitat està molt actiu i molt mobilitzat des del minut zero en contra d'això. Hem de traslladar una imatge a les institucions europees i a la Comissió que anem tots a la una i el govern de la Generalitat el primer en contra d'aquest pla. Si comencem a donar senyals de que potser podem entrar a negociar o que potser no és tan dolent, no donarem la imatge, no hem de transmetre el missatge polític que hem de transmetre a Brussel·les, no? En qualsevol cas, nosaltres si unirem a denunciar amb tots els ets i uts. En la mateixa entrevista, Urtasun també ha destacat la incorporació de la cantautora Montse Castellà a la llista d'iniciativa per a les eleccions del 25 de maig. Així ha recordat el seu activisme en defensa de l'Ebre i per la millora del transport públic. Montse Castellà és una, a part de cantautora, una activista reconeguda en defensa de les Terres de l'Ebre. Des d'aquest punt de vista estem molt satisfets. No? Hem intentat nosaltres fer una candidatura en aquestes eleccions no de parell, no de partit, sinó molt oberta al que han sigut les expressions dels moviments socials i ciutadans que hi ha hagut en els darrers anys. No? Tota la candidatura respon una mica a aquest esquema, des de hi ha persones que venen del sindicalisme, persones que venen de la PA, persones que venen de diversos moviments, i estem molt contents de que Montse Castellà hagi acceptat. I després li desitjo, evidentment, té tot el meu suport i moltíssima sort en les reivindicacions per treure un transport públic digne i amb tarifes populars, no? Que és el que no estem tenint ni aquí a Terres de l'Ebre ni molts llocs del país. No?